Cap de colla dels Àngels, això de fer d'àngel, què és, un cop cada any? És l'últim salt de cada diumenge. L'últim salt de cada diumenge? També et toca, Molt bé, doncs. Pere, no t'has posat ni el barret ni el... No, és igual, no cal. Et cremaràs els cabells, Bueno, en queden pocs. Comencem a escoltar el tabal que indica que aquest salt de masses comença ara mateix. Xavi, no saps on ets tu ara mateix? Estàs a prop d'alguna massa? Al costat dels Àngels. Al costat dels Àngels. Veiem com les masses es comencen a encendre. I el micro vermell va esdevenint tradicional, al costat dels Àngels passarà a formar part de la comparsa. Que jo també travessaré. Per cert, Xavi, una altra dada de la plaça. Temperatura a aquesta hora, no m'ho diguis. No m'ho diguis. 28 graus? No, 24. Aquests aplaudiments són pels Àngels en el primer moment que han travessat. No sé si estan molt nerviosos aquests Àngels. Fan cara de divertits, Em sembla identificar-los com a membres de la brigada municipal. Sí, com a mínim un, l'altre no ho sé. Sabem si també han fet cua o després ho podrem esbrinar? Ara ho preguntarem. Mentre evolucionen les masses veiem passar un noi passant la massa amb màniga curta, sense barret. Sí. És ben bé que el foc de la Patum purifica i pels berguedans pràcticament no crema. D'altres que passen dos en dos. Poc pràctica, aquesta postura de 2 en 2. La massa quasi bé no se sacsejava. Ahir vam veure el rècord, que deu ser amb 3. Bé, la passarel·la és bastant important, no? És gran, no? Veig que s'ha format una passarel·la bastant gran. Sí. No d'ample, però sí de llarga. Esclata el primer fuet. Doncs, home, aquí els membres de la brigada que han tingut l'oportunitat de matar un altre membre de la brigada, el David Solís, que saltava de massa. S'han acarnissat, S'han acarnissat amb el seu company. Estan eufòrics ara, ja, Una massa que els hi peta just al davant. I aquests Àngels són dels que van a punxar. Queda només una. Com ha anat això? Perfecte, molt maco. Molt bé. Heu tingut ocasió de rematar un company vostre, em sembla. Ben rematat, el que passa que s'ha tornat a aixecar.
veiem a Rosendo Alsina, que fins ara era el guitaire que aguantava el coll a la guita sempre a la barra. Hi ha un clàssic i característic passant el relleu al nou guitaire. Havíem pogut parlar amb en Sendo i ens ha dit que també seria segurament el seu últim any com a guitaire i que deixava pas a més, nous companys. Ara ha fet molt visible aquest relleu, passant-li exactament la barra de la guita a un company seu. No sé, doncs, que no ha tingut la mateixa sort que el seu assessor a l'hora de desallotjar el fanal. Els principis sempre són complicats. Sí. li deu faltar pràctica. A més, s'han vist així com una mica ofuscat i nerviós. Ahir ja vam poder veure el passacarrers a la plaça... Ara no recordo de quina plaça era. Plaça del Forn. La plaça del Forn, sí. Que és on hi ha la brana petita. La brana, doncs, que ell ja va exercir de brana i traient la gent que corria per la brana de la plaça del Forn i agafant una mica d'experiència per... Podem parlar amb el Sendo? Per agafar aquest relleu. Ara li volen fer una foto a l'abraçada del Sendo amb el seu successor. Estan aquí al costat del coll de la guita. Doncs no sé si, Xavi, tens al teu costat... Sí, espera un moment. Sí? Doncs espero, perquè nosaltres tenim temps. Aquí a la plaça de la Ribera tenim temps encara. Emocionat? Molt, en aquests moments molt. Són molts anys i ens ho hem passat molt bé amb aquesta colla i bueno, prendre la determinació de plegar sempre costa i bueno, crec que és el moment just i ho hem gaudit molt i avui ha sigut molt emocionant. T'ha costat prendre la decisió? Bé, vam entrar 4 companys i 4 companys que ho deixem estar i al cap de 30 anys doncs crec que són suficients per disfrutar la Patum i que ara hi pugui entrar-hi altra gent més jove. Moltes gràcies, Sendo. Moltes gràcies per la feina feta 30 anys. Molt bé, gràcies. El senyal institucional de l'Ajuntament ens oferia la imatge de la plaça amb les guites, que la guita s'acosta al tabaler i li porta la bota per refrescar-se. El tabaler li toca la cara i diu: ja pots anar. La mateixa guita que li ha cremat el tabal al migdia, és veritat. Al migdia. Ens diu un missatge de text que començàvem a llegir fa una mica. Hola, què tal? No he pogut venir, però estic a casa seguint la Patum. Gràcies per fer-la per la tele. El que dèiem ara, que la tele ens mostrava la guita portant-li la bota al tabaler. Diu: vindré a la Patum dels petits demà. Bona Patum també a tots els que ens segueixen a través de les ones de la ràdio o les imatges de la tele. No sé on tenim el Jordi ara mateix. El Jordi Torrebadella no sabem on para, sabem que el Pere Artigas ho està veient des d'aquí dalt, però... Sí, no veiem amb els músics, no sé si ja... Estaven fent una estona amb el Llibert Fortuny, es deu haver quedat a prendre's una copa amb el Llibert Fortuny. No, el Jordi el tenim, ara sí que ho veig, el Jordi el tenim... El tenim en imatge ara mateix. A un metre de la guita. Companys, no sé si m'esteu veient, sí, en imatge t'estem veient. Però a punt de tocar el cap a la guita, li demanaré unes paraules a la guita. No ens diu res, la guita. Però la guita, Jaume Fígols, la guita té dents, La discussió que teníem abans, té dents. En té poques, perquè els fuets l'estrellen, però sí, la guita té dents, poquetes, però sí que en té algun. Mentre a la plaça, l'Àliga intenta fer-se lloc al centre i ara mateix silenci. Diríem que gairebé ja ho ha aconseguit. Ara saludarà per a les salutacions de rigor abans de començar el seu últim salt. Ens acomiadarem ja de l'Àliga fins l'any que ve. Toca gairebé terra amb aquesta salutació, acotant el cap a l'església. Ara un quart de volta, amb el que això significa d'anar baixant els caps perquè la cua es mou també. Salutació juntament. Els fuets que quedaven pendents de les guites peten. I ara donaran l'ordre que comenci a sonar la música. Mentre a la plaça s'ha fet un enorme silenci. Ara.
Bé, doncs ja tenim aquest últim salt de l'Àliga per aquest 2007. L'Àliga s'acomiada de tota la plaça i se'n va al seu lloc de repòs. Nosaltres reposem també una estona i anem a publicitat. Aplaudiments per l'Àliga que escoltem ara mateix en directe. Els escoltem en aquesta transmissió conjunta que fem gràcies a Produccions MC i Bifidus Produccions en aquest senyal institucional de l'Ajuntament de Berga i Caixa Manresa. Aquest 2007, ja ho saben, Caixa Manresa amb la Patum. Fins ara. Jordi, estan fent rotllana, oi? Sí, amb les dificultats ja característiques, doncs fent rotllana. A veure, companys, un moment. Digue'm, Pere. Directe des de la plaça Ribera, perquè hi ha una cosa que no havíem vist normalment gaire, i és que tenim 2 àngels aquí a la plaça de la Ribera. Són 2 àngels que suposem fareu el tercer salt de la Patum. Sí, Què veniu a fer aquí a la plaça de la Ribera? Que veniu a rematar els plens abans que ens encenguin? un poquito sí, Sí, venim a veure un company que saltarà de ple. Molt bé, doncs, aquesta és la notícia. 2 àngels també a la plaça de la Ribera. També van a rematar els plens, no rematar els. Primer veure algun company doncs, que està aquí. Doncs molt bé, que us vegi molt bé el salt d'àngels. Us veurem després més endavant. I aquí el que potser sí que seria falta és aquí al mig, aquest puny, aquest guant. Que és inofensiu, Pere, Sí. veiem que t'estan sacsejant una miqueta davant del gegant Això nou. no és res. Això una mica la sauna, Sauna de Franc. A sota Està sempre 1 metre d'espai, va. 1 metre d'espai, el criden. Xavi Raja, que diu 1 metro. Veiem per aquí també el Juli Sandrau, el cap de colla, Sí. el Dani Massana. Són els 4 geganters. Veurem que aquest any s'ha estrenat un geganter amb el gegant nou, el Joan Serra, que estava fins aquest any el gegant vell, ha passat el gegant nou. Deu ser un canvi, m'imagino també, pel pes. Sí, és un canvi, vaja, almenys l'experiència que en tenim de pes és molta, jo trobo bastant de diferència. El cap de colla també, en Dani Massana, que s'ha ficat sota el gegant. Aquest últim salt segurament en molts casos és dels caps de colla, Sí, una mica sí. I que baixa a la plaça de la Ribera, estan ja vestint aquí els plens. El Josep Freixa allà a costar, ara acabant d'apretar la Vidalba després de posar la careta i la corona. Com va això, Josep? Hola,
Comencen el Ball de Gegants. Doncs, com us dèiem abans, després d'aquest ball de gegants, aquí a la plaça de la Ribera continuen vestint, ara sí que a marxes forçades, els plens. Fa una estona que per megafonia han donat l'ordre, s'hi han posat tots. Els gegants que se'n van cap a Seu Racó, per cert, Fermí, sí. Els gegants ja es comencen a refugiar dels plens. I comencen a sortir els primers caps, els tricornis típics dels nans vells. Dic, espera... Salto no numeraven, això ho hem dit. Sí, jo ho he pogut sentir, també. Sempre és millor posar-te tu un mal nom que no que te'l posin. Exacte. Abans que te'n posin un de pitjor, te'l poses tu mateix. Jo els he demanat 3 bombones, però no m'han fet cabal, Aquí, per pujar-los aquí dalt a la ràdio, no? Deu-me dir que se les pugi ell. Vine'ls a buscar. No, en broma, Hem de dir que tenen molt bon sentit de l'humor. Quin remei, no? Prou feina tenen, doncs, per desplaçar-se i per fer espai a la plaça. Surten els nans. Sí, surten els nans, veiem les empentes, i s'ha aconseguit per això fer una bona rotllana, després d'unes quantes empentes al cap de colla dels nans vells. Els situen als extrems. Exacte. Castanyoles als dits. Netegen una mica la rotllana, al mínim dels trossos de fuet, ja s'ha més fiu treure totes les restes del fals del primer salt de plens. Del primer salt de plens, però ara sí, ja amb l'espai. I veiem la gent de seguretat, diguem, del salt, amb aquestes bates llampants, color taronja, perquè s'identifiquin fàcilment, que també és una de les novetats d'aquest any. Vinga, endavant amb el salt dels nans vells.
Feia goig veure la rotllana que han obert al final per ballar els 4 nans vells. Els hi sobrava espai, cosa que no és habitual. Normalment